aquesta nova secció d'entrenament des de casa, el Dani Gil ens porta una sessió de manteniment físic mig suau, especialment destinada a gent gran. Us caldrà una tovallola, una cadira i unes manuelles. Es treballarà el moviment general del cos, l'equilibri i la coordinació. Endavant! Començarem fent mobilitat. Movem una mica el coll. 10 vegades cap amunt i cap a baix. Vuit, nou i deu. Movem braços cap endavant, 5 vegades. Cap endarrere. Vale, i creuem braços cap al dret amunt, al dret a baix, 2 vegades. I 10. Molt bé. Vale, ara comencem amb... movem el cos, pugem braços i tanquem cames. Sí? Cada vegada més ràpid. 1, 2, 3, 4 i 5. I l'altra cama i l'altra cama. I 1, 2, 3, 4 i 5. Vale? Ara ho fem amb salt i 10 vegades. 1, 2, 3, 4, 8, 9 i 10. Molt bé. Vale? Ara rotarem entre les sentadilles, que farem 5, i després farem 5 salts. Vale? Farem 3 sèries. Comencem amb braços aquí a esquena i 5 vegades. 1, 2, 3, 4 i 5. Obrim cames, braços i 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé, deixem 10 segons per recuperar i les sentadilles les farem amb els braços estirats ara. Preparats? 2, 1, 1, 2. 3, 4 i 5. Molt bé, obrim i 1, 2, 3, 4 i 5. Última repetició. Preparats. Braços, ara lliures, podem fer-ho aquí. Creuem aquí o braços estirats. Faré la tercera manera i 1, 2, 3, 4 i 5. Obrim i 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Avui farem a la part principal uns exercicis d'equilibri. Vale? Necessitarem una zona per fixar-nos, per no caure. Jo tinc una cadira aquí. La farem utilitzar per l'equilibri. Ficarem la mà sobre la cadira i amb una cama farem 5 sentadilles. És un punt fixa només. No fa falta que sigui una cadira, pot ser un pal. 4 i 5. Ara aniríem a l'altre costat i faríem 5 més amb l'altra cama. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Farem 4 sèries per cama. Tornaríem a girar. I 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Segona ronda que acabem amb 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Dues rondes fetes. I 1, 2, 3,
4 i 5. Tercera ronda l'acabem ara i 1, 2, 3, 4, 5. Última ronda, les cames ja pesen i 1, 2, 3, 4, 5. Última cama, 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé, ara no farà falta ningú material i l'exercici serà les cames obertes i només una treballarà, és pum pum, torna, s'obre, torna, tot el pes va a la cama, pum, i són 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, fem un descans de 5 segons i són 4 sèries de 10. Preparats? I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Portem 2 rondes, 5 segons i comencem l'última. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9 i 10. Última repetició, 5 segons i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Per acabar d'escalfar tot el cos, faltarien els braços. Ara treballarem braços. Primer, toquem, obrim, toquem i pugem. Toquem, obrim, toquem i pugem. 20 vegades. 4, 6, 10, 11, fins a 20. Els braços escalfaran i ara agafarem pes per fer un altre exercici. 16, 17, 18 i 20. Molt bé. Vale. A casa podeu tindre alguna pesa i si no, alguna ampolla d'aigua, una motxilla, qualsevol cosa que podeu agafar amb les dues mans. Vale? L'exercici és agafar un punt fixe del terra i si fico la cama esquerra, el punt fixe, aixeco el braç dret amb el pes i torno. I un altre cop. Fins a 5 cops. Sempre al contrari. 3, 4 i 5. Vale. I ara seria al revés. Trepitgem i pugem pes. 1, 2, 3, 4 i 5. Vale. Ara una mica més difícil sense pes. Trepitjarem i anirem canviant. És cama esquerra, braç dret. Tornem, serà cama dreta, braç esquerra. Tornem, cama esquerra, braç dret. Tornem, cama dreta. I així 20 vegades. Tornem, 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 tornem. Cinc més. Una,
2, 3, 4 i 5. Molt bé. Tornem en pes, que farem 5 repeticions només. I 1, 2, no intercalem cama, sempre la mateixa, 3, 4 i 5. Canviem el pes de braç i l'altra cama. 1, 2, 3, 4, 5 i descansem. Fem les últimes 20 sense pes i canviem d'exercici. Preparats? 1, 2, 5, 6, 7, 8. Portem la meitat. Dos i fins aquí. Vale. Agafem un espai al terra on puguem ficar-nos boca amunt i amb les cames flexionades, el cos al terra, aixecarem la peça donant-li voltes, o l'ampolla o una motxilla còmoda. 10 voltes cap endavant, amb el cap relaxat. Sis, set, vuit, nou i 10. I ara cap endarrere. 1, 2, 4, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Farem un descans de 10 segons entre sèrie i sèrie. I al terra un altre cop. Comencem. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 i 10. I 1, 2, 8. 9 i 10. Farem les últimes repeticions. 10 cap endavant, 10 cap endarrere. I tornem-hi. Preparats? 1, 2, 3, 10. I cap endarrere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. I ara ja que estem al terra, farem els exercicis d'abdominal. ¿Vale? Avui farem 3 exercicis. El primer, els colzes aquí, al terra. El moviment serà cap endavant, les cames aniran cap endavant i cap endarrere. Vale? Si els fiquem cap endavant, és així el moviment. Vale. Farem 15, 2 repeticions. Preparats? I 1, 10 i 15.
Molt bé, fem un descans de 10 segons. Preparats. I... una. Dos. Tres. Quatre. Nou. Deu. 14 i 15. Molt bé. Vale. Això era per escalfar. Anirem a tocar la part de darrere dels peus amb una posició de que el malic estigui cap endins i la zona lumbar toqui el terra. És, aixequem el malic cap endins i toquem la part inferior del peu. 30 vegades. Contra més obertes les cames, més fàcil. Més tancades, més difícil. Si obrim, serà més fàcil. Si tanquem, anirem de costat a costat. Portem 20. I 30, molt bé. Farem una altra sèrie de 30. Ara sí, amb les cames ben pegades una amb l'altra, tancades. Sí? Estem preparats? Posició, tanquem cames. I una, dos. Vint-i-set, vint-i-vuit, trenta. Molt bé. I les últimes abdominals. Farem abdominal inferior en aquest moviment, vale? Boca amunt. Les mans on acaba el coxis. I baixarem i pujarem. 10 vegades. 3 vegades. 10 vegades, 3 sèries. Vuit, nou i deu. Molt bé. Descansem, 10 segons, agafem posició. I al terra. Mans, una, dos, tres, quatre, cinc. I 10. Molt bé. Farem l'última repetició i els estiraments. Preparats? Una. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. Nou. I 10. Molt ben entrenat, nois i noies. Obrim cames. I anem cap endavant. 10 segons. Anem a l'altra cama. A l'altre costat, amb les dues mans. Tanquem. Endarrere, quàdriceps. L'altra cama. I tanquem. Aixequem. I estirem braços.
L'altre el canvi. L'altre. I moviment de braços 5 vegades cap endavant. 5 i 5 cap endarrere. 4, 5, ens abracem ben fort, 5 segons i lliberem. Molt bé entrenat, nois.